A finals de març, el MOT tornarà a fer parada a Olot. Ara volem conèixer una mica les novetats i els artistes que ens acompanyaran en el Festival de Literatura i per això ens acompanya de Los Santos, que és coordinadora del MOT. Benvinguda. Hola. Oh. Hem fet uh, publicar ja alguns dels autors que ens acompanyaran. Una altra de les novetats que també hem donat a conèixer és aquest club de lectura que impulsem a, a aquest any. Explica'ns una mica en què consisteix. Mira, el club de lectura és realment una novetat d'aquest any perquè sempre ens trobàvem que el MOT que combina autors que són més coneguts amb d'altres que no podem ho senten tant, el públic quan arribava de vegades es trobava doncs, que era el, el, la conversa del MOT era el moment de conèixer els autors. No? I amb això del Club de Lectura el que permetrà és que en comptes de conèixer els autors durant el MOT, el que podrem fer és reconèixer-los, perquè en certa manera ja els haurem tractat al llarg de les sessions del Club de Lectura que es farà a principis d'any. Per tant, uh, la proposta és començar el 2019 amb aquest club de lectura, començant a conèixer aquests autors, per llavors en el mot uh, acaba d'aprofundir, no? Potser? És? Exacte, exacte. Sí, és una manera com d'escalfar motors i d'anar avançant, no? d'anar incre incrementant la intensitat fins que arribem al mot, que els podràs conèixer en directe, no? que aquesta és una de les gràcies principals del mot, que estàs molt a prop dels autors. Mm -hmm. no? Llavors, primer, els, els clubs de lectura són tres itineraris diferents, de tres autors diferents que vindran al mot a Olot, Primer hi ha una sessió d'introducció comuna a tots tres autors i després hi haurà dues sessions per cada autor, una destinada a cadascuna de les seves obres i això realment permetrà endinsar-nos molt en l'obra de, cada, de cadascun dels autors. Uh, no sé si ens apuntem al club de lectura, hem d'anar a totes les obres uh, o totes les sessions, o podem triar una mica les sessions si ens interessa més un autor que un altre? Bé, la gràcia del club és que es fa uh, en una mateixa setmana tres dies diferents, cadascun dels tres dies dedicat a un dels autors. No? Llavors, si a tu t'interessa apuntar-te en els tres autors, pots fer-ho i pots assistir a les tres sessions, tenint en compte que hi haurà lectures per fer, evidentment, no? llavors també t'ha de donar temps a fer-ho. Però és una mica la idea és comprometre't a assistir-hi, com en tots els clubs de lectura, i a partir d'aquí, bueno, evidentment, hi ha una certa llibertat, no? però la gràcia és que tu tris un, dos o tres autors i que puguis assistir i aprofundir realment en l'obra. No? Quins són els autors en els que ens centrem, en aquest club de lectura? Mira, aquest any, per aquesta primera vegada, hem triat un autor, una autora catalana, un autor valencià i un autor sard. És a dir, són, uh, és una mostra dels, autos, dels autors mediterranis que vindran, perquè això encara no n'hem no parlat gaire, però com que el mot se centra en la Mediterrània, hem volgut triar tres autors ben bé de les ribes del Mediterrani, i són uh, la Susana Rafart, que és una, una poeta, però que també autora de dietaris i de llibres de viatges sobre el Mediterrani, Uh, després hi ha en Josep Piera, que també és poeta, però també és conegut per les seves uh, llibres dietaris, uh, llibres de memòries, etc. I després hi ha en Marcello Foix, que és un autor sard, eh, de Sardenya, que ha fet unes novel·les uh, en què es barreja la història i les llegendes de, de, de Sardenya. Per tant, tenim una mica aquest recorregut. Uh, després parlem de l'eix, que és la Mediterrània. Sí. Uh, abans acabem amb el Club de Lectura. Quines dates es farà i com ens hi podem inscriure? Mira, la inscripció es pot fer presencial a través de la biblioteca, perquè el club es farà dins de la biblioteca, eh? no es farà no al turín, que és on es fan les sessions del MOT, es farà dins de la biblioteca. Llavors, la inscripció uh, es fa fins a l'11 de gener, és ben bé uh, la setmana després de Reis, fins a l'11 de gener. Um, després si hi hagués més places ja es podria allargar, eh? però en principi aquesta és la data màxima i després hi haurà una primera sessió introductòria, com deia, que és el 21 de gener i després dues sessions més, una al febrer i una al març per cadascun dels autors. Per tant, tenim encara una setmaneta per, per apuntar-nos a, a, al mot. El que dèiem una mica de la, la literatura mediterrània, què és el que volem uh, fixar-nos en, en, aquest, en aquesta zona literària, diguem-ho així. Exacte. Uh, el comissari d'aquest any um, ha, ha pensat uh, fer tot una, un recorregut pel Mediterrani, sobretot per les ribes uh, que en són més desconegudes. I ha fet èmfasi, sobretot, en Manuel Forcano, que és, és poètic traductor i és el comissari d'aquest any, ha fet èmfasi, sobretot, en el fet que el Mediterrani, tot i ser molt propera, de vegades ens és molt desconeguda i ha volgut, eh, simboli, ha volgut que el mot simbolitzés un desembarcament d'autors de la riba, sobretot a eh, sud i est, que poden, poden arribar a nosaltres d'una manera molt més fàcil gràcies a aquest festival. Per tant, aquest desembarcament el portem fins a Olot, eh? Exacte. A través del Fluvià, potser? Exacte, sí, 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 sí Fluvià amunt. En, ens l'acostem a, a la ciutat. Quins altres autors, a banda d'aquests tres que hem comentat del Club de Lectura, quins altres autors ja podem anar desvetllant que ens acompanyaran amb el mot? Mira, tenim autors més pròxims, eh, que són, serien dels representants del nostre Mediterrani, com si diguéssim, que és l'Adrià Pujol, que precisament va escriure eh, sobre, sobre l'Empordà i es, està molt vinculat a l'Empordà i a la identitat mediterrània, i sobre això el, el farem parlar durant el mot, en Josep Maria Funalleres, eh, i després tenim més en les fermes que venen de la, de la resta de la península, eh, hi ha en Javier Reverte, que és l'autor de, eh, de viatges per excel·lència, la Maria Belmonte, que també és una autora que també ha fet molta literatura de viatges al voltant del Mediterrani. I en l'esfera internacional tenim en Marcelo Fois, per exemple, que és aquest autor sart. Aquests són alguns dels autors que podrem sí. escoltar, que podrem conèixer de prop, mm -hmm. aquesta gràcia també que ens dona el mot, amb aquests diàlegs que encara no sabem entre qui es produiran. No sé quan ho podrem començar a saber, això. Bé, el mot ara s'està acabant de lligar el programa, però no es fa públic del tot fins a principis de març. A principis de març fem una roda de premsa en què ja exposem tot el programa, ja, ja es pot veure al web, ja hi haurà els programes doncs, a les biblioteques, a les llibreries, etc. I això vol dir que tens llavors 3-4 setmanes de coll per poder preparar-te aquells autors que t'interessa més llegir, per exemple. bueno, d'entrada, amb els que hem anat coneguent, sí, ja podem començar a, exacte, a entrar, eh, també? Exacte, sí, sí, sí. Normalment, al llarg d'aquests tres mesos que queden pel mot, també en fem públics d'altres, vull dir que ja, ja es, podrà, es podrà anar fent caliu. De fet no sé si la idea també de començar a fer caliu amb, amb tanta antelació perquè ja fa unes setmanes que vam van presentar l'edició del 2019. Uh -huh. No sé si que és, la intenció és també això, que la gent tingui temps de començar a conèixer-los i així. Exacte, sí, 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 perquè és, és clar que la literatura és una cosa d'anar eh, païnt a poc a poc i, per tant, com que l'objectiu primari del, del mot és, és el foment de la lectura, precisament el que volem és que la gent es comenci a empapar d'aquesta Mediterrània perquè quan arribi el mot ja estiguin ben xops, diríem, no? De, de, literatura mediterrània. Uh, doncs, Agatha, moltes gràcies. Molt Fem aquesta crida a tothom qui vulgui conèixer aquests tres autors que ens comentaven que participen al Club de Lectura, que s'apuntin, tenen una setmaneta. Exacte. I si no, amb els noms que hi hem anat coneixent, doncs tenim encara una mica de marge per anar-los uh, descobrint des de casa amb les seves obres. Gràcies per acompanyar-nos a la finestra. Gràcies a tu.